Com que encara és aviat, us en contaré una història que mai no haureu escoltat. Som-hi, doncs, i comenceu! Vinga. Els Pastorets comencen l'any 2014. De fet, comencen perquè a l'institut ja hi fem una optativa de teatre, que l'anomenem teatre de butxaca, la fèiem amb alumnes, però va sortir la idea de fer alguna cosa a nivell de professorat, a nivell de cohesió de grup, de professorat. I algú se li va acudir per què no fem uns pastorets, i vam començar a posar fil a l'agulla i van sortir. L'any 2014 els vam estrenar a Sant Climent Sescebes. Heu de saber, Josepet, que per la gràcia divina sereu pare d'un fillet! No tens pas una aspirina? Espera't, que no s'ha pas acabat això. De fet, l'argumentari d'aquests pastorets, quan es van escriure, a veure, jo tampoc coneixia massa l'argumentari, i l'argumentari és de Folch i Torres, i d'aquí en mantenim els noms dels dos protagonistes principals, de Lluquet i Rovelló. Llavors el text no té res a veure amb Folch i Torres, molt poca cosa, és un text versat, a més, i pràcticament es va escriure pensant en qui l'havia de fer aquell any 2014. Per tant, són uns pastorets, diguem, fets a mida, gairebé. No té pas algun parent? Més d'un en tinc. I que hagi estat president? Bàsicament, hem estirat sempre dels professors de l'institut, del centre. De fet, és una de les condicions que ens van posar, que fossin professorat del centre. Sí que és cert que alguna vegada algun profe que per algun ha hagut de sortir de l'institut però ha continuat fent-los, però bàsicament el gruix sempre és professorat en actiu, diguem així, del centre. Si volguessis de pas, jo et podria fer alcalde del poble de Garrigàs. Talment com hem fet a Figueres. Fotem fora l'Agnès, quan de bones a primeres, ara governa en Masquef. Sí, els textos pateixen, o estan sotmesos pràcticament a una revisió anual. El gruix no, perquè és el que és, però després sí que intentem posar-hi textos, posar-hi gags en funció de la realitat social, política, cultural del país. Per tant, això vol dir que si hem de modificar text, el modifiquem i a vegades serveix només per un any, el traguem, l'altre any n'hi posem un altre text. Sempre intentant, però, no canviar massa coses de cop, perquè si no també és molta més feina. I per tant, intentem simplement ajustar-ho a la realitat de cada temporada. Però es pot saber què fas? Miro que dins hi hagin Sánchez en Junqueras o la Borràs. Canvis sempre n'hi ha, però per sort hem mantingut els pals de paller de l'obra, s'han mantingut, que estem parlant de 4 de bàsics, de personatges bàsics, que són els dos pastors i els dos dimonis grossos, i algun altre que han mantingut tota l'obra, que mantenen l'obra. Llavors, que hi ha canvis? Sí, el que passa que en qualsevol obra sempre hi ha uns personatges que són, no m'agradi la paraula prescindibles, però sí que són de més fàcil substituir. I per tant, hi ha professors que havien fet algun paper que ara no hi són, perquè estan en ensenyament a un altre institut. Sempre n'hi ha de canvis. La nostra feina, i la meva, bàsicament, és a la que veus que hi ha un canvi d'aquest tipus, intentar ajustar-ho de manera que el resultat no se'n ressenti, però canvis n'hi ha cada any, sí. Actors, el que és estrictament actors, n'hi ha uns 23 que trepitgen escenari, però llavors hi ha aquests 3-4 músics, però també hem de tenir en compte que hi ha la gent que porten el so. Tenim un noi tècnic també que ens ve a ajudar en tema de llums, que és en Jordi, i per tant, si comptes entre tots plegats, movem sobre
fàcilment sobre les 40 persones, el qual vol dir que és un tant per cent molt elevat de professorat de l'institut, la qual cosa em permet dir doncs, que té bastant de predicament, no, a l'Insti, perquè que hi hagi tanta gent que s'hi vulguin implicar. Cada any tenim gent, nous professors, que ens reclamen un paper, que volen sortir-hi també. Però, esclar, no sé, quan no fem una pel·lícula de romans, en César B. de Mil, no sé on tant de sortir tanta gent, no? Però és bo que la gent s'ho sentin seu com a projecte d'institut. Però sí, movem molta gent, la qual cosa ens complau moltíssim, sí. La música també forma part de l'espectacle, per tant, igual que els actors, tots els músics són profes de l'institut. La Maria és la que em porta la direcció, tot el tema musical, i habitualment juguem. Incorporem el piano i ocasionalment intervenen d'altres instruments. Aquí ja han passat aquest any, per exemple, dels 10 anys, hem tingut un contrabaix, un violí, altres anys hi ha hagut flauta travessera o hi ha hagut un acordió, però el que sempre hi és el piano. Llavors va sempre en funció del professorat que tinguem, d'afegir-hi un instrument o afegir-n'hi un altre. Però la decisió sempre és de la Maria Company, que és la profe de música i la que porta tot aquest tema. I que soni la música del nostre himne infernal! Això és important explicar-ho perquè ja he explicat més d'una vegada que els pastorets intervenen en la pràctica totalitat dels departaments de l'institut, no? Des de Departament de Llengües, Departament de Ciències, Departament de des de mòduls, des de el que sigui, no? Però n'hi ha un que ens fa especialment il·lusió que hi siguin perquè són en plan professional, que és els d'imatge personal, perruqueria estètica. Allà el professorat que tenen i les noies que ho estudien penso que fan una feina impecable de caracterització, sobretot, i el que més es nota, és en la caracterització dels dimonis. Sempre ens diuen que van espectaculars i realment van de manera espectacular. Això és gràcies a la feina que fan al Departament de Perruqueria Estètica i Imatge Personal. Per tant, trobo que una cosa són els actors, que es valora molt la feina, però hi ha una gent darrere que també hi fan la seva i que també és just que se'ls valori. Tenim un públic molt fidel. Moltíssima gent en repeteix, fins i tot hi ha gent que ens ve a veure a cada bolo, que ja són ganes també, que diguem nosaltres, però sí, habitualment solem fer ultrapassar les 1.000 persones de públic per temporada, la qual cosa és moltíssima gent. Aquest any al Jardí érem a tocar els 600, no sé, a Garrigàs vam exhaurir les entrades, i això ens passa gairebé a cada lloc, no? Per tant, el públic ens respon i aquest també és un dels motors pel que fa que continuem, no? En cap cas ens havíem plantejat ni ens hem plantejat mai arribar tan lluny. Però bé, d'un any porta l'altre i quan acabem, què farem l'any que ve? Hi tornarem, hi tornem. I així fins a arribar a aquests 10 anys, a la qual cosa estem molt contents i que ja et dic, ni jo ni ningú de l'institut ens hagués imaginat que arribaríem a aquesta fita. Jo li proposo un negoci. Vos podríeu ser el meu soci i jo li dono el 3%. I si vostè no el censura, podem fer-ne més aviat. Li votem l'investidura i l'infern ens amnisties. Mare de Déu senyor, anem de mal en pitjor. Aquest és un dels objectius per aquest any que ve, aquest 2024, amb motiu d'això, del 10è aniversari, fer alguns actes d'aquest tipus i algunes activitats, i una era intentar editar un llibre de fotografia d'aquests 10 anys amb una mena d'explicació, una mena de resum de què ens hem trobat a cada bolo que hem fet, a cada representació de cada poble. En portem a la ratlla de 35 o 36, explicar una mica a cada lloc què ens ha passat, què ens hem trobat, quines anècdotes hi ha hagut, i si podem, miraríem de treure'l al decurs d'aquest 2024. El fins quan és la mateixa pregunta cada any. Fins quan?
Doncs nosaltres ja vam dir que quan fessin 10 anys replantejaríem els pastorets, si es decideix, ho decidim entre tots, si decidim doncs, de continuarem, que jo espero i suposo que sí, però doncs, hi pot haver-hi altres fórmules, no? Com per exemple, doncs, si se'n volen fer en comptes de 4 representacions per no carregar tant, doncs se'n fan 2 o se'n fan 3, però està per veure. Nosaltres anem any a any, ens assentem i llavors decidirem què fem entre tots plegats. Si sembla hi ha ganes i com fins ara, doncs continuem. I si no, doncs hauran arribat fins aquí els pastorets del Montoriol. I 10 anys, ja et dic, com que ni ens imaginàvem en somni d'arribar a 10 anys, per nosaltres és un èxit total, no? Espero que continuïn. Particularment, sí, jo en tinc ganes i hi ha gent que també que no es pot fer, doncs farem una altra cosa.